Quan parlem de fiscalitat el que estem parlant és de model de país. I a l'UGT de Catalunya tenim molt clar quin és el model de país que defensem. I el model de país que defensem és un país més just, més redistributiu i sobretot on treballar i ser pobre no sigui un binomi avui en dia inseparable. Per nosaltres és molt important la progressivitat de la fiscalitat, la suficiència de recursos i la justícia social. És veritat que tenim problemes de finançament, però el Govern de la Generalitat té mecanismes, no tots, però en té, per fer una fiscalitat més justa i més progressiva. Nosaltres entenem que el primer ha de ser donar compliment a allò que el nostre Parlament, que el Parlament de Catalunya ja va aprovar, el ple de la pobresa. Al ple de la pobresa es va provar que Catalunya tindria uns impostos més, re, més progressius i avui, en el que ens presenta el Govern de la Generalitat com a pressupostos, nosaltres això no ho visualitzem. Hi ha molt poca gent que pagui els trams més alts d'IRPF i això fa que la fiscalitat en aquest país doncs, tingui un problema important de progressivitat, perquè hi ha molt poca gent, el 3,14%, que cobri més de 60.000 euros. La nostra proposta és clara, augmentar els trams, augmentar el número de trams de 6 a 9 i així augmentar la progressivitat de l'impost. Nosaltres també entenem que el primer tram i la quantitat que tributa el tipus mínim eh, s'ha de rebaixar per fer així també l'impost més progressiu. Però sobretot el que hem d'augmentar són els trams més alts, que qui més tingui més pagui al nostre país. Per nosaltres és important que els beneficis fiscals desapareguin, la majoria, ja que porten regressivitat al sistema i dedicar íntegrament el guany recaptatori a majors prestacions socials. Nosaltres estem parlant de tornar l'impost de successions i donacions a la reforma de l'any 2008 de, perquè així les herències dels més rics paguin per poder fer polítiques socials. També parlem des de l'Ogeta de Catalunya de l'impost sobre el patrimoni. Volem eliminar els límits exempts. Volem modificar el mínim exempt que està establert en mig milió d'euros i modificar la tributació de manera que l'impost gravi realment les grans fortunes patrimonials. També des de l'UGT de Catalunya defensem i defensarem que es modifiquin tots els canvis que s'han fet en l'impost de casinos. Per atraure inversió que portarà ocupació i que portarà ocupació i de poca qualitat, la veritat és que no entenem com s'ha rebaixat fins al 10% l'impost sobre els casinos. La Generalitat, com ahir denunciàvem, ha deixat d'ingressar 1.200 milions en beneficis fiscals. Cal millorar la lluita contra el fau fiscal, cal que en els processos de contractació pública la Generalitat de Catalunya veti empreses que vadeixen impostos a través dels paradisos fiscals i també cal vetar totes aquelles empreses que hagin estat sancionades per les autoritats tributàries. Tenim molt a dir en la negociació col·lectiva, tenim molt a dir en la fiscalitat perquè nosaltres volem sobretot un país més just i més solidari.